periòdica dels elements. En aquesta part d'aquí hi ha els metalls, en aquesta ratlla d'aquí els semimetalls i en aquesta banda d'aquí els no metalls. I tants elements i tants números, tot això d'on ve? Doncs mira, abans he vist un vídeo que et respondrà aquesta pregunta. Bon dia, amants de la química. A l'episodi d'avui farem tot un recorregut sobre la història de la taula periòdica. Bé, començarem el nostre trajecte pel químic suec Berzelius. El 1814 va classificar els elements coneguts de l'època en electropositius amb tendència a perdre electrons i electronegatius amb tendència a guanyar-ne. També va descobrir nous elements tals com el ceri, el seleni, el tori i el titani i va substituir els antics símbols de Dalton per als nous símbols actuals, agafant les primeres lletres de l'arrel llatina. Bé, aquí tenim l'exemple. Altres científics menys importants, però van tenir una importància rellevant en la confecció de la taula periòdica van ser Proust, que el 1815 va utilitzar l'hidrogen per confeccionar una taula periòdica amb l'hidrogen com a matèria original. Dobereiner, aquest científic va introduir el concepte de família, ordenant els elements en tríades. Això és el que ens va explicar el profe, no? Sí, què et sembla? És molt interessant. Bueno, seguim veient-lo. Amb propietats similars. Charles Bourtois va ser qui va inventar una taula periòdica amb el model de cargol telòric. Aquí tenim el model. Newlands va ser qui va confeccionar una taula periòdica ordenant els elements en grups de 7, amb propietats semblants. Aquests estaven ordenats segons les seves masses atòmiques, però aquest model no va funcionar perquè a partir del 17è element es trencava. El 1865 va confeccionar el que s'assemblaria a la taula periòdica actual. D'aquesta manera, va ordenar els elements segons les seves masses atòmiques, ordenant segons els grups amb propietats similars i segons els períodes que omplen el mateix nivell d'energia. Bé, fins aquí l'episodi d'avui.